L'economia social i solidària és entesa com el conjunt d'iniciatives socioeconòmiques de tota mena, formals o informals, individuals o col·lectives, que prioritzen la satisfacció de les necessitats dels seus membres i o d'altres persones per sobre del lucre. Quan són col·lectives, la propietat també ho és i la gestió és democràtica. Són independents respecte als poders públics, actuen orientades per valors com l'equitat, la solidaritat, la sostenibilitat, la participació, la inclusió i el compromís amb la comunitat i són promotores de canvi social. Aquest esquema mostra de forma global el sistema socioeconòmic vigent, subdividint-lo en diferents pols, àmbits i eixos vertebradors. Pel que fa als pols, ens trobem dos de clarament diferenciats. El pol clàssic representa el paradigma mecanicista i lineal, assimilable a l'economia capitalista, està caracteritzat pel poder concentrat i jeràrquic, per la sostenibilitat parcial o econòmica i per la recerca de motivacions extrínsiques. El pol holístic representa el paradigma orgànic i complex, assimilable a l'economia social i solidària. Està caracteritzat pel poder distribuït i en xarxa, per la sostenibilitat integral i per la recerca de motivacions intrínseques. Es tracta de dos paradigmes portats totalment a l'extrem, en total contraposició l'un amb l'altre. No obstant, entre dos extrems oposats sempre hi ha un ampli ventall de possibilitats. És precisament dins d'aquest ventall de possibilitats en el que s'emplacen els quatre grans àmbits en els que subdivideix el sistema socioeconòmic vigent. L'àmbit públic o redistributiu, l'àmbit mercantil o competitiu, l'àmbit financer o especulatiu i l'àmbit social i solidari o cooperatiu. Per emplaçar aquests quatre grans àmbits en el sistema socioeconòmic vigent, es té en consideració el major o menor grau d'alineació de cadascun d'ells amb els tres grans eixos vertebradors de l'economia social i solidària. La gestió democràtica i participativa, en lloc del model organitzatiu jeràrquic, on unes quantes persones controlen, gestionen i decideixen sobre els recursos, el patrimoni, la informació i el futur de la majoria. L'economia social i solidària introdueix la democràcia en l'economia i l'empresa. L'orientació a les necessitats humanes, l'economia social i solidària tracta de recuperar la funció originària de l'economia posant-la al servei de les persones, per gestionar els recursos equitativament i explotar-los d'una manera sostenible, així com crear un model de producció que converteixi el treball en un instrument de satisfacció de les necessitats humanes. El compromís amb la comunitat les organitzacions de l'economia social i solidària contribueixen a la millora de la societat, creant ocupació, prestant serveis vinculant-se al territori, donant suport a causes socials, finançant iniciatives de solidaritat amb els països empobrits i col·laborant amb moviments socials transformadors. El pol clàssic és precisament l'extrem oposat a aquests tres eixos vertebradors, mentre que el pol holístic és, en essència, la gestió democràtica i participativa, l'orientació a les necessitats humanes i el compromís amb la comunitat.